Iflex és una empresa familiar de 80 treballadors que es va fundar el 1986. Nosaltres el que fem és imprimir sobre film flexible. El film s'utilitza per envasar tot tipus de productes, des de productes en sòlids, en gel, líquids, en pols, etc. Doncs entre el 88 i el 90, junt amb una empresa de reparació de maquinària, l'actual gerent van muntar, diguem, el que va ser la primera reimpressora de l'Estat. Però recentment, arrel d'una consulta d'una empresa que envasa en tetrabric, doncs vam veure que hi havia l'oportunitat també d'imprimir a sobre d'aquest tipus de material. Llavors ens vam llançar a desenvolupar-ho i aquest ha sigut el projecte que hem fet amb el clúster i que ha donat bons resultats. Aquest projecte és un reflex de com els nous conceptes i les noves estratègies d'economia circular estan impactant a diversos sectors, en aquest cas el sector del packaging, i veiem com Iflex està traient aquest nou servei, no?, de reutilització de bobines tetrabric, que abans seria un residu obsolet i que ara poden donar una segona vida gràcies a tenir aquesta mentalitat circular. Amb la reimpressió el que aconseguim és aprofitar bobines que potser s'havien quedat obsoletes perquè tenien informació que s'hauria de canviar i es pot fer, per exemple, tapar textos, sobreescriure els nous textos. El film de Tetra Pak és un film més gruixut de lo habitual i les bobines de Tetra Pak són molt més grans i pesen molt més del que estem habitualment acostumats a reimprimir aquí a Iflex. Nosaltres estem acostumats a bobina de 600 mil·límetres de diàmetre i, per exemple, el Tetra Pak sol treballar entre 1.000 i 1.200 mil·límetres de diàmetre. Per la qual cosa, havíem de fer un estudi de viabilitat i vam veure que a nivell tècnic era factible i llavors vam veure que econòmicament la inversió es podria amortitzar amb un cert temps relativament curt. Per la qual cosa, ens vam llançar a fer alguna prova amb film real per veure si el passatge de la màquina podria acceptar aquest film tan gruixut i no s'havia de modificar l'electrònica. L'operació bàsicament consistia en reforçar els elements estructurals de la màquina per acceptar aquestes bobines que pesaven molt més i eren molt més grans. Per la qual cosa, el que va ser reforçar la bancada, reforçar els eixos, reforçar els coixinets i també potenciar, diguem, augmentar la potència del freno electromagnètic. Llavors, afegir uns accessoris per poder introduir bobines de 1.200 mil·límetres de diàmetre, perquè la màquina està adaptada per bobines de 600 mil·límetres de diàmetre com a màxim. Es va fer les proves amb bobina real i van veure que en principi tot funcionava i van donar l'operació com a exitosa. Aquest projecte ha estat impulsat gràcies a l'Agència de Residus de Catalunya, també amb la col·laboració del Packaging Cluster, a través de les subvencions de foment de projectes d'economia circular. Aquestes subvencions provenen del cànon de residus, que és una aposta a la política de la Generalitat de Catalunya i que fa possible aquesta tipologia de projectes més d'innovació. A nivell de sostenibilitat va ser tot un èxit. Estem molt orgullosos d'haver pogut contribuir a preservar el medi ambient amb aquest tipus de projectes, perquè segueix les regles ecològiques bàsiques, no?, que són reduir, recuperar, reutilitzar, reciclar. Bé, amb aquest projecte queda exemplificat el que es pot fer amb la reimpressió. És un servei que oferim als nostres clients que també estan preocupats pel medi ambient i que volen seguir avançant cap a una economia circular.